La línia surt amb 30 milions d'euros. Aquesta és la sortida que dona l'Institut Català de Finances en aquesta línia de suport i de finançament. Des de la Direcció General de Turisme, en el context del nostre departament, se fa una aportació de 4 milions d'euros que servirà precisament per bonificar els interessos.